Benvinguts a aquesta tertúlia de divendres 22 de febrer, tertúlia 103 de la temporada. Manresa va viure una festa de la llum inèdita amb només dos actes, l'ofici solemne, on el bisbe de Vic va apel·lar a la concòrdia dels pobles, i el concert de la tarda. Ni castellers, ni esbars, ni danses, ni tronada. Tothom es va afegir a la vaga general contra el judici als líders independentistes, però si durant el dia no hi havia ningú a la capital del Bages amb carrers i places deserts, a partir de les 7 de la tarda, més gent que mai per manifestar-se. Un riu de persones des de la ben plantada fins als jutjats. 4.000 persones, segons la Guàrdia Urbana, i 14.000, segons els organitzadors. Aquest any, i per una commemoració dissortada, com és la de tenir presos polítics, la llum ha estat, per d'altres motius, més participada que mai. Obrim la barra lliure, i el que segur que estarà més participada que mai, més a més el temps acompanyarà, segons diuen els meteoròlegs, és per la Fira de l'Aixada, que aquest cap de setmana torna a ser protagonista a la ciutat de Manresa. Jo l'anomeno no el misteri de la llum, sinó el miracle de la llum, perquè aconseguir tantes i tantes persones que d'una forma totalment altruista participen, gaudeixen de la fira. No estic parlant ni de les parades ni de les botigues, estic parlant de la gent que interpreta personatges de la Fira de l'Aixada o entitats que hi participen d'una forma totalment festiva, alegre i amb ganes de ser-hi. Tot un cap de setmana en què Manresa torna al segle XIV. I a la taula de coordinació artística hi tenim a la Tàtels Pérez, benvinguda. Hola. I a la Mireia Cirera. Per mi, i per vosaltres, com un déjà vu, no? Perquè cada any tenim aquesta trobada que ens fa il·lusió de recuperar-la, i cada any sempre amb novetats i amb coses diferents, i aquest any amb una cosa molt important que volem destacar abans de presentar els tertulians, que és que, sobretot, atenció, el bisbe Galzeran s'acosta, ens enganya i arriba per una altra porta aquest any, des d'un punt diferent. Per tant, pensem en això i en d'altres novetats que hi haurà i que ara explicarem. Jaume Mira, benvingut. Josep Rafart, benvingut. Vicenç Mauri, benvingut. Xavier Vera, benvinguts. Gràcies a tots per ser aquí. Ens n'anirem a aquesta Manresa del segle XIV, on també hi havia entredits i on també hi havia injustícies com la de deixar Manresa excomunicada durant molts anys, tot perquè no es deixava passar per les terres del bisbat, i els manresans, molt d'usos ells, van construir la séquia. Voleu que parlem una miqueta de la vaga general d'ahir? Us sembla, sí, Vicenç? Sí. Bé, jo vaig veure una jornada de manifestació el dematí amb aldarulls, i a la tarda doncs amb unes manifestacions importants, però això, anomenar-ho vaga general, penso que queda lluny d'una vaga general. El tema industrial, el tema comerç i això, en molts llocs no va tancar, per tant, jo penso que és molt agosarat parlar d'una vaga general, no? Però en principi s'anomenava així, o sigui, la intencionalitat era aquesta, que fos una vaga general. Que hagi sortit alguna cosa descafeïnada és una altra cosa, però la intencionalitat sí que hi era. No, i fins i tot líders sindicals i polítics ho anomenaven com a vaga general en els seus parlaments. Ara ja dic jo, per exemple, havia de ser a les 12 a Barcelona ahir, i vaig anar a Barcelona i ho vaig trobar quasi bé tot obert, no? Vull dir, no vaig tenir més a més problemes per arribar-hi. Els problemes van ser al dematí, i per gent que tallava carreteres i això, que es va fer sentir, sí, però parlar de vaga general, empreses, difícil, no? Aquí Manresa sí, perquè doncs ja moltes ja tancaven i moltes han aprofitat, però l'activitat empresarial, jo diria que hi ha més gent parada avui que ahir. Pel pont. Xavier, veu fer vaga a l'escola? Sí, vam fer vaga a l'escola. Vam oferir els serveis mínims que hi han decretats pel departament, i van estar els companys, els mestres que s'havien d'estar per si alguna família no podia atendre els seus fills, però pel que m'han explicat aquest matí va haver-hi una participació elevada. És un dels sectors, podríem dir, que en educació sí que aquesta vegada hi ha hagut una participació, parlaven d'un 30% a escoles de primària, secundària, i a instituts de batxillerat i universitats parlaven d'un 60%. Josep, a Sant Fruitós ni vaga ni llum. No sé, a mi personalment, vull dir, em va afectar. Ahir vaig tindre un dia de reclusió a casa, vull dir, vaig sortir poc. Ara, jo crec que bàsicament es va manifestar amb els talls de les vies de comunicació al matí, sobretot a primera hora,
I després l'altre aspecte que va tindre importància van ser les diverses manifestacions que hi va haver pràcticament a tot Catalunya. Uh-huh. Per, inclús has fet referència aquí, aquí Manresa mateix, al matí poca gent, en canvi la manifestació, gent. Per tant, potser més que un sentit de vaga general, jo tampoc parlaria de vaga general, un sentit de determinades manifestacions, això sí. Uh-huh. Jaume, vas portar les ametlles a Barcelona com és tradicional? No, perquè vaig pensar a trobar-les a la carretera tallada. Ah, això sí. I això no sí. Va fallar, no uh-huh. va fallar, que és això. Uh-huh. Jo, en vez de dir una vaga general, em diria vaga sergento. Perquè els sindicats principals, com és UGT i Comissions Obreres, no es van adherir en aquesta vaga. Llavors, què vols que et digui? Però el que passa que amb això, els perjudicis econòmics són molt importants, són molt elevats, i no serveixen per res aquestes vagues. Perquè tot el que s'està fent continuarà fent-se igualment, exactament igual, amb vaga que sense vaga. Llavors, deixant això a part, si em permets, Pilar, l'última tertúlia que vaig estar aquí, que vam parlar del barri antic, del sí. casc antic, i no se'm va entendre bé el que vaig dir, i un senyor es va molestar molt. Caram. Perquè jo vaig dir que quedaven quatre comerços, i ell va entendre que havia dit que quedaven quatre comerços al carrer Sobre Roca. I llavors em va exigir que avui rectifiqués, i em va dir, guato, carrer, em va donar un paper escrit, hi ha 19 comerços. Diu, i vull que ho diguis, eh? I vull que ho diguis. I com que aquest senyor ve cada setmana, dic, pues bueno, pues ja ho diré, que hi ha 19 comerços al carrer Sobre Roca. M'agrada perquè aquest senyor el felicito, t'ha fet rectificar, això és fantàstic. Estic contentíssima, contentíssima, sí senyor. I a més, aquest cap de setmana segur que obriran tot el cap de setmana perquè estan al bell mig de la fira. Però també et diré una cosa, Pilar. Ai. Em va escriure en un paper tots els comerços que havien oberts, però no em va escriure que hi han tancats, eh? Home, va. Oh, felicitats, felicitats. Sí, senyor, 19 comerços al carrer Sobre Roca, que a més, home, tenen la Fira de Santa Llúcia, és un motiu important perquè allà sigui un nucli en què es viu la fira, i ara suposo que també els comerços tindran obert el cap de setmana, no? Sí, normalment al carrer Sobre Roca. Ja sé que vosaltres us dediqueu a tot el tema més de qüestió artística, però sí que... I passem per això. I passem uns quants cops. De fet, hi ha molts comerços que treuen la botiga fora, no? Que fan la parada al carrer i l'ambienten de manera medieval per estar una mica més en conjunt amb tota la fira. I que a més que és molt bonic, perquè veus que conviuen els que venen de fora, les parades que venen de fora, amb la gent que tenen el comerç. Bueno, el Xavier, que hi va ser uns quants anys amb tot això de la Fira de l'Aixada, sí que deuries parlar-hi amb els comerciants i amb la gent que voltava per allà. Jo he estat a tots els papers de l'AUCA, em sembla. Sí, des de... el Xavier ha fet tot. He fet tots els... Jo mai he estat com a actor, perquè no m'agrada... Ah, no, si no, no. S'has fet tot. Però era l'últim que li faltava. Ho van intentar, i alguna entitat ho ha intentat, però això és el que he dit. Bueno, aquest any acompanyo el grup de dansa Cor de Catalunya, això sí, acompanyar i ser-hi, sí, però jo actuar, hi ha gent com vosaltres que en sabeu molt més que jo, però com ha dit la Pilar, és genial. Tant estar a la comissió organitzadora, treballar amb la taula artística, com ser-hi de paradista, com diu la Pilar, encara et paren gent que se'n recorden de tu, que has estat allà 7 o 8 anys al seu costat, els diferents papers menys els d'actuar, és molt xulo i jo hi discuteixo molt, ara a l'escola els deia veniu a la fira, i tinc uns companys que venen de la part d'Osona i de Vic, i em diuen no, però és que a Vic en tenim una de més gran. Sí, i jo més, dic, gran, no, més gran, no, sí. No, més gran ho dic, és. Aquí és la discussió, sí. És la discussió de Manresà, que li dic, gran ho és. Dic, però manresana com la nostra, aquí no m'ho trauràs. No, els hi has de dir una altra cosa, els hi has de dir una altra cosa, Xavier, que és la diferència que jo he viscut i he vist amb el mercat medieval de Vic, i t'ho dic des del punt de vista ja professional com a periodista, i la Fira de l'Aixada de Manresa. I és que els vigatans no se la senten seva, aquesta fira.
cosa que els manresans ens la sentim molt nostra, sí. I a més ho demostrem sortint al carrer. A mi encara em falta que més manresans surtin vestits al carrer medieval. Això seria sí, la bomba. Josep, Pilar, si això es fes, ja seria la bomba. I també hi ha un altre argument infal·lible, i que nosaltres el repetim i el repetim, no, que tu també n'hem parlat molts cops, Pilar, quan ho digui, ho hem dit moltes vegades, ens recolza una història, ens recolza un guió a nosaltres, i això és molt important, perquè, ja dic sense desmereixer les gens, perquè és una fira molt xula i molt gran, però nosaltres tenim una història a explicar, i la història que tenim a explicar li dona molt més sentit, penso, a tot plegat. No? És com una mica Montblanc, a Montblanc tenen la Fira Medieval, però tenen la història de les històries, tenen la llegenda de Sant Jordi. Això ja t'aguanta, no, en aquest sentit. Jo m'estic ara pensant que potser podríem fer la Fira de l'Aixada també a Vic. O sigui, fer al revés. Quan es fa la Concòrdia, que es fes a Vic. Una Fira Medieval, llavors va el rei, van els manresans, fan la Concòrdia amb Miquel de Ricomà... Escolta, Pilar. Això no ho havíem sentit fins ara. No, se m'acaba de córrer ara mateix, eh? Quedarà... Vull dir que a mi no sembla... Estaria bé. I la poden fer quan fan el mercat medieval. I els manresans ja els hi portem la història amb ells. Ens això no els agradarà que els hi diguem no així. Agradarà, no. Però no està gens malament, això, pensat. Ens ho apuntem. Mira, veus, una bona idea. Jo a vegades penso en vosaltres, dic, com s'ho fan aquestes dues dones i algun altre que també està a la comissió per moure i bellugar tot això? Perquè jo ho veig dificilíssim. Quan arribes a les 10 del matí del dissabte i arribes allà, al Cor Sant Josep, que és on s'estan allà tots vestint, tothom sap el que ha de fer, tothom sap com ha d'anar i on s'ha de posar i com s'ha de moure. Com ho feu, això? Bueno, aquí té molt a veure, jo crec que el que tu deies, no? que per la gent de Manresa i per les entitats la fira és molt seva. Jo crec que el coro, en aquest cas, la gent ja funciona sola. Nosaltres fem tota la tasca prèvia, és evident que si no hi hagués aquesta taula tothom aniria a la seva i segurament no seria el mateix, vull pensar-ho, no? Perquè si no, què fem? Sí, pensem-ho. Però sí que hi ha moltes entitats que fa molts anys que hi participen i que, per tant, ja tenen un motor propi que les fa funcionar. Nosaltres, clar, l'experiència és d'un grau, no? És el que diu la Tata. Per molt que facis abans i després, es nota molt quan ve algú nou, a l'Aixada, sí, per exemple, sí. Que llavors sí que l'has de com a guiar i explicar molt a aquesta gent que fa tants anys, a part que se la senten seva, ja saben una mica per on quins rituals hi ha, fins i tot. Nosaltres som quatre ara mateix. Aquí estem la Mireia i jo, però ens falten el Dani Ledesma i l'Ivan Padilla, ens falten els dos homes de la taula. Som quatre persones i hi ha 500 participants. Aquest any hi ha un dia que hi ha 500 persones a dinar. Per tant, seria impossible si no anessin una mica sols. No? Has d'avançar, Vicenç, que justament l'any passat per la Fira de l'Aixada va venir en Josep Rull. No sé si te'n recordes que us vau portar a passejar una mica per la fira. Com camina els temps, Malauradament no hi pot ser-hi. Esperem que l'any que ve hi pugui ser-hi. Tant de bo. Tant de bo. Què diuen? Tu que has estat amb gent de fora, en moltes ocasions polítics que han visitat. Què pensen o què diuen de la fira? Bé, jo penso que és un tret significatiu d'aquesta ciutat i de la gent que ho fa possible, no? O sigui, jo alguna vegada que ens diuen que tenim poca autoestima els manresans, jo penso que això també ja és un tòpic que no és veritat, vull dir, perquè fem una quantitat de coses que ja no hem de tenir autoestima, sinó que tenim l'estima dels de fora, no?, que ho veuen, no? Jo penso que la gent queda parada de lo que hem sabut fer, no?, si hem sigut capaços de fer i que penso que encara podem fer moltes més coses. El que passa que per fer aquestes coses fan falta gent com les nostres convidades d'avui i alguns altres, perquè hauríem d'augmentar la quantitat de gent, perquè aquí a Manresa, i com quasi bé tot arreu, som sempre els mateixos que fem coses, no? O sigui, allò que diuen que els catalans hacen coses, no? Doncs fem coses, però hi ha poca gent a fer coses, no? Hi ha gent que fa moltes coses, però hauríem de tenir més gent, no? I llavors podríem fer moltes coses com la Fira de l'Aixada, però els polítics han quedat gratament sorpresos. A més, ajuda a conèixer la història, no només pels que venen de fora, sinó pels d'aquí, que hi ha molta gent que, si no hi hagués aquestes manifestacions, no sabrien la història de casa.
Però pensa que cada any hi ha més gent que a títol personal, a part d'entitats que ja hi participen com a entitat, nosaltres cada any ens trobem amb més gent que a títol personal ens ve a demanar com podem fer-ho per participar a la Fira de l'Aixada. Sí, sí, no, i, això, i això passa, un any darrere l'altre. Vull dir que hi ha, que com a entitat sempre és molt més fàcil, no?, participar d'aquest tipus de coses, però és veritat que les entitats manresanes estan absolutament sobreexplotades perquè estan a tot arreu. Ah, no? És que és aquest el problema. Tot, no? Llavors, sí, clar, hi ha molta gent que empenya el carro, però hi ha poca gent activada al carro. Exacte. No és el mateix empenya que tibar. Però sí que apareix molta gent, no? Aquest any, per exemple, ha aparegut un grup nou de farses que faran farses a peu de carrer, i hi ha gent molt, molt jove, que ens fa molta il·lusió perquè és la gent que acabarà sent la Fira de l'Aixada, no? És el relleu, perquè, clar... A mi em va sorprendre molt l'any passat, justament amb això que dieu de gent que saben o no saben la història, que hi havia un grup de nens, de petits, que alguns d'ells eren nouvinguts, se sabien la història, però meravellosament bé. Jo pensava, mira, això, a vegades que parlem d'integració, això sí que és una autèntica integració, perquè un poble que no té història, per mi no és un poble. I si els nens ja aprenen la història... Els nens de Manresa m'atreviria a dir que... No? La història de la Llumina. És que com a història és molt xula. Jo no visc aquí, però jo a les meves filles els he explicat la història com a conte abans d'anar a dormir, i funciona, té tots els ingredients, no? Té el dolent, té els herois, no? Té tots els ingredients, i llavors... Clar, des de petits és una història que t'atrapa seguríssim. De fet, abans d'ahir a la nit al Teatre Cursal, no sé si algú de vosaltres hi era, jo sí que hi era, hi havia el Nacho Terrés i el Quim Masferrer, i li van explicar, entre el Pep García i el Nacho Terrés, en El Foraster, la història de la llum, i més a més li deia, és que no és un miracle, és un misteri. I al·lucinava, no? Perquè deia, home, n'havia sentit a parlar, diu, però realment és una història molt... amb molt contingut, sí, no? Sí, sí, sí. Tu, el dolent, els herois, el rei, la reina, tot plegat, que té un contingut molt bonic. Sí, molta èpica, no? Té exacte, molta tela. Tu, Jaume, vius la Fira de l'Aixada? Sí, bueno... Si estàs al mig de Manresa, per anar. Sí, sí. Aviam. No, però has portat convidats alguna vegada per visitar-la? No. Bueno, convidats sí que n'he portat, home. Molts anys hem vingut amb gent de Barcelona, amb la Dolors Montserrat mateix, i d'altres diputats, i en fi, sí, hem vingut. Home. I què els hi sembla la fira? Què diuen? Bé. No, agrada molt. Jo el que trobo parat que surti tanta gent de voluntaris, perquè avui en dia de gent perquè et faci coses a canvi de res... És molt difícil de trobar-ne. Jo només et diré una cosa. Aviam, tu ja saps que jo soc de Motoclub Manresa des del 63. Quan fèiem una cursa, fos una pujada en costa, fos el que fos, que s'han de posar valles i paques de palla i tot això, i ens ho fèiem nosaltres. Ara, perquè ens ho faguin, perquè esclar, nosaltres ja no ho podem fer perquè ens hem fet grans, doncs tenim de pagar. Clar. Tenim de llogar gent perquè ho faci. I per fer controls hem de llogar gent perquè ho facin. Clar, l'avantatge de la Fira de l'Aixada és que la gent que hi participa, aquests voluntaris, venen només a jugar, no? Diguéssim, no se'ls fa posar pales de palla. Ajudar, o sigui, bueno, per això ja hi ha l'equip, i és gent que venen a disfrutar el cap de setmana, Sí, no bueno, crec alguns, que ningú... Alguns que es porten molta gent. Que jo ja veig que es fan, ja porten el seu propi vestit, sí, ja se l'han fet, sí. Tot això vol diners, perquè has de fer el vestit, se'ls donen unes pautes de que goita, no pot ser així, no pot ser d'aquesta altra manera, aquesta tela no la pots fer servir, aquestes pautes les doneu. Sí. Però a part de que hi hagi la disfressa, que hi ha gent doncs, que se'ls hi posa el vestit, però hi ha gent... Ens abasteix la disfressa i el vestuari de l'Aixada. Exacte, però així tot hi ha gent... Hi ha gent que hi ha els col·lectius que se'l fan ells i se'l fan perfectament. Mira, tu ja saps, Pilar, que jo cada any pues, em gasto bastants calés amb les ametlles de la llum. Sí, però m'has dit que no n'has portat aquest any. Home, aquest any, perquè ahir no volia baixar a Barcelona. Ja. Era la veritat. Necessites un patrocinador, Jaume, i els dentistes són un bon gremi. Les noves no. Ahir no volia baixar a Barcelona. Les noves ja no t'hi deixes la vida. Que és el pur realitat. Però la setmana que ve sí que els hi baixaré. I n'envio a Andalusia.
Però n'has d'enviar de les noves. És que de velles, sí, l'altre dia parlava amb una pastisseria. Hem passat, ja vaig comprar les noves. I no et va dir que eren boníssimes? Jo no sé, sí que n'hi ha. Són de xocolata. Amb un comerç proper aquí dolç, sí, de la ràdio, en tenen. Sí. Justament l'any en què van ser administradors... No, perquè jo vaig parlar amb el carrer d'Urgell i no en tenien. Es pot dir la marca, eh? Aquestes vaig comprar al carrer d'Urgell. Sí, jo dic les de colors. A dolç i sec. Ja, doncs? A dolç i sec, jo he vist l'anunci. I les de xocolata en trobaràs aquí davant al forn de Cabrianes. Es va fer, l'any que van ser administradors de la llum, a la FUB, van fer una trobada amb pastissers perquè creessin les noves ametlles de la llum, que són aquestes de xocolata, que jo vaig anar un dia a una escola que estava el Xavier, em van regalar una bossa, sí. I ara l'altre dia, com que vaig ser la presentadora de l'acte de l'arribada dels símbols, també em van regalar una bossa. Són calòriques, això, però sí. Són boníssimes. Ah, però... Ho hem de dir. Sí. Són cosa porta l'altra. Exacte. Però el que deia el Jaume, jo tinc l'exemple ara del grup de dansa cor de Catalunya, estàvem amb els grans, i aquest any estem molt contents per el que dèieu vosaltres també com a entitat, perquè des del setembre tenim nens i tenim joves. És a dir, que el grup, no estem amb elles dues, però estem amb l'Ivan, i el grup, doncs, per exemple, nosaltres hem crescut el doble. Jo vaig veure l'assaig general dimarts, i és com diuen ells, per l'entitat, per la ciutat, et poses molt content, perquè, clar, veure 15, 16 nens i nenes des de 4 anyets fins a 9, i després els, podríem dir, adolescents, de 10, 12, fins als 15, 16, que no fan el salt, o 15, el grup de grans, per exemple, per nosaltres aquest any és un orgull ser-hi a l'aixada, perquè, clar, quan vam parlar amb ells també, hosti, però sou molts aquest any, clar, és que hem multiplicat el nombre de l'entitat. Ja ha passat amb vàries, perquè l'altre dia vam fer l'assaig general dels actes centrals i els farsans, per exemple, també porten gent jove ara, que no n'havien tingut mai. No, tothom està... Això pot ser, jo diria que no pot ser, sinó que ja veies, és una passió d'Olesa, una passió d'Esparreguera, no? Per exemple. Uns pastorets de Calà. Sí, fantàstics pastorets de Calà. Jo no fa tants anys, fa 2 anys érem 400 a dinar. Jo crec que no fa tant que encara en comptàvem 400, i aquest any 500. Josep, si algú ha passat. No. Bé, jo, de la Festa de la Llum, jo crec que una cosa important és tot aquest arrelament històric que té, però no un arrelament d'una faula històrica que ja es feia abans i tal, sinó un arrelament amb uns fets concrets històrics i que a més van ser capdals i fonamentals per a la ciutat. Jo en aquest sentit, el cap de setmana passat, precisament uns familiars van vindre i van veure aquests cartells que deien, van preguntar el significat d'aquests cartells que hi havia al carrer, les banderoles. Bé, quan els vaig explicar, és a dir, que això no era una cosa simbòlica, una cosa, sinó que ho veia a uns fets històrics que van ser aquests, realment deien que això era fabulós, vull dir que realment era al·lucinant el fet de que una ciutat recordés de manera festiva i la festa principal de la ciutat tingués aquesta força. Vull dir que no solament rememorar uns fets a vegades mig simbòlics que es feien a l'edat mitjana o que no se sap exactament quin és l'origen, perquè moltes festes al final només és... No, ja se celebrava doncs l'any 1700, però quin és l'origen i quin és el motiu i la causa és difícil. I aquí sí, aquí se sap, i a més és una causa vital per la ciutat. Sí, perquè si no s'hagués fet la sèquia, Manresa hagués tingut realment problemes de... possiblement de supervivència i tot. Hagués desaparegut la ciutat, sí. Possiblement. Vull dir, mantenir una visibilitat fabulosa. Anem a les novetats d'aquest any, va. I sobretot destacar els actes més, podríem dir, més centrals, que és l'arribada del rei i l'arribada del bisbe, que són dos moments molt fonamentals. Ara ja ens hem emocionat amb el misteri. Ja. Els que vam estar al misteri, jo cada any m'emociono, perquè m'emociona molt, m'agrada molt. Però ara les arribades aquestes del bisbe i del rei, que són els moments crucials, destaquem-les i tot el que vulgueu dir que l'any passat... De fet, amb els actes centrals hi ha poca novetat. Aquest any, l'any passat, sí que vam canviar molt tot el que era la rebuda del rei per fer-hi participar més les entitats i fer-ho més vistós, i aquest any mantenim això. I el bisbe sí que arriba des d'un altre lloc. O sigui, hem allargat el recorregut, perquè deies que entra per una altra porta, però no, entra per la mateixa, per la de la Plana de l'Om, però en comptes de començar la Plana de l'Om,
arrencarem a la Gispert, que és per incloure una mica més aquella part... Perquè, diguem-ne que ho heu ampliat, o sigui, l'any passat la novetat va ser aquesta, que veu ampliar el recorregut cap a carrer Vilanova i plaça Gispert, no? Fa dos anys. Fa dos anys. Sí, això és de fa dos anys, però sí. Només hi havia... Clar, cap dels seguicis no hi passava per allà. Passaven coses, però el seguici ni del rei ni del bisbe no hi ha. Llavors, aquest any hem decidit que el bisbe surti d'allà i llavors serà doncs, més llarg, no? Quan arribem a la plana de l'Om ja farà una estona que caminem. També els carrers de la part alta estan molt atapeïts, és que també dones oportunitat, no, per veure-ho d'una manera més tranquil·la, per tant, convidem a la gent a baixar fins a la Gispert i acompanyar-nos aquell trosset. El dissabte a les 12 del migdia? El dissabte a les 12 del migdia. I el diumenge? El diumenge és a les 6 de la tarda. A les 6 de la tarda, això, el bisbe. El bisbe. El rei, el dissabte? El dissabte a les 6 de la tarda i el diumenge... Des de la muralla? Des de l'Anònima sortim i entrem per plaça Europa, això ja és la novetat de l'any passat, a plaça Europa ens aturem, li fem una rebuda, que és quan creuarà la porta de la ciutat, i anem fins a la plaça Major. I el diumenge sortim de la plaça Major perquè el rei ha pernoctat a la nostra ciutat, que aquí hi ha una altra novetat, que sempre parlem de que se li ofereix una festa al rei Pere III a la nit, perquè pernocta a Manresa, i aquest any hem aconseguit que hi hagi la festa. I és el rei se'n va als carlins, que és una cosa que en realitat parteix d'ells, dels carlins, que estan fent tota una campanya per recollir fons, per... De mecenatge, per arreglar. Exacte, per arreglar la sala. En aquests moments tenen la sala del teatre, no hi ha butaques, i muntaran una taverna medieval. Sortint del misteri, el rei passarà per allà, se li oferiran... Unes viandes i unes actuacions. I això, doncs, bueno, ens fa la... Ens fa il·lusió perquè és aquest una mica la rere botiga, no? Fa molt temps que pensàvem com fer aquest sopar al rei. Però clar, és Fira de l'Aixada, a la tarda pots aguantar el carrer, al matí, però a la nit ja no, allò no, ja no podria ser. I aquest any, que serà primer i únic, perquè quan acabem això posaran les butaques i ja no es podrà tornar. Bueno, encara haurem d'inventar un altre lloc. Haurem de buscar un altre lloc, si funciona. I llavors aquí a la taverna hi podrà anar tothom qui vulgui. Hi pot anar tothom qui vulgui, l'entrada és lliure, i hi haurà entrepans de botifarra per sopar, hi haurà beguda, hi haurà el grup Quatre Gats, que tocaran també. No sé si també canten els... Bueno, hi ha tots els entremesos que se li ofereixen al rei, entre ells hi ha els Lúpulos, per exemple... I allargarà fins que... L'actor que fa de rei allargarà la feina. Sí, a ells els deixarem lliures, ells passaran per allà, se'ls farà la recepció i els deixarem que es canviïn, que no... I també no poden anar vestits de reis tota l'estona. Aquells vestits han de poder servir l'endemà. La Maria Jesús. Llavors, en un moment marxaran, però la festa seguirà fins que... I llavors la gent han d'anar vestits medievals, poden anar com vulguin. Sí. Però això que dius tu, seria xulo, el que tu dius cada any, Pilar, perquè hi ha altres festes que es fan a altres llocs, que això passa, que també seria xulo dir-li a la gent, ostres, si voleu anar vestits medievals, doncs aneu, i que, com, no? Que faria molta petxoca. És que hauria de ser així, perquè, per exemple, jo, és una cosa que no l'he entesa mai, per exemple, tu te'n vas el 12 d'octubre al Pilar de Saragossa, i allà passen centenars de persones vestits amb trajes típics d'Aragó, però no el de Baturro que coneixem, uns trajes fabulosos. Te'n vas a les Falles de València i veus allà uns vestits impressionats. No cal dir pel Rocío i per la Fèria d'Abril a Sevilla i a Cádiz, totes aquelles ciutats que hi van vestits. I aquí el català sembla a vegades com si tingués vergonya de posar-se els vestits, per exemple, l'11 de setembre, que la gent anés vestida de l'època de l'11 de setembre, del 1700. Clar, però amb la Fira de l'Aixada costa, no tira tant, perquè la Fira de l'Aixada, no, jo ho he pensat a vegades, això, el poble era poble, i fota't una túnica marrona amb unes coses marrones i anar de vulgo... Ens agradaria vestir-nos de princesa. Clar, la gent deu dir, escolti'm, no, però... doncs... Que hi vagi... I per què no pots anar vestit i jo puc ser que vingui... Exacte, jo puc ser una princesa sí, que vingui... Sí, no, això t'ha d'agradar. Jo vaig estar a Tortosa una vegada, que també hi ha una fira... Sí. Fan la Fira del Renaixement. Del Renaixement, sí. I allà em va passar una mica el contrari, Pilar, que era una mica el carnaval, o sigui... Veies el carnaval en el tipus de vestuari, perquè, clar, un vestit medieval que sigui xulo, no et costa dues pessetes, no? Llavors, clar, era una mica... És perillós, també. Era aquella roba de carnaval que fas com... Ara no sé ben bé. No, jo sé que aquí sí que sempre heu controlat molt el tema del vestuari, de que sigui l'adequat. Que sigui l'adequat, sí, exacte, i sobretot això, que no sembli carnaval.
El carnaval ja el tenim una setmana següent. Sí, sempre estan molt enganxats. Per aquella gent que no coneixen la Fira de l'Aixada, perquè hi ha gent que ens estan veient d'altres indrets, del Berguedà, del Solsonès, que a Solsona ja estan preparant el carnaval, que serà la setmana que ve, i des d'aquí els saludem perquè sé que és molt xulo i jo l'he viscut i és fantàstic. Explica'm una miqueta en què consisteix, com són els participants, què es fa per portar en context els que no saben què és l'Aixada. Nosaltres ho explicàvem amb tanta naturalitat. L'altre dia el pobre Quim Masferrer deia què? Què dieu de l'Aixada? I vaig pensar, caram, nosaltres cada any fem la tertúlia de l'Aixada que ho trobem tan natural i clar, hi ha gent que ens poden estar veient que no saben de què els estem parlant. Expliquem una mica. Vale. Bueno, es diu Fira de l'Aixada perquè hi havia hagut una tal Fira de l'Aixada a Manresa. No sé si concorda exactament que ja hi fos quan van passar els fets de la llum o no. Això segurament us ho explicaria més. Algú que hi entengués més. Simplement és una fira medieval on en diferents actes s'explica una història, que és el misteri de la llum, i el fil conductor una mica és aquest, i on, a més, hi ha moltes d'altres actuacions durant tot el dia, i aquestes altres actuacions, normalment, en la seva majoria, les fan entitats de Manresa. I que és una fira bastant nova, perquè té 20 i pocs anys. Ara no ens ho diuen. No posa. Mai no posa. Sempre estem igual. Cada any fem el mateix. Potser era la 20 l'any passat. Sí. O és 21 o és 22. Sí, l'any passat crec que era la 20. Va ser l'any que Creu Roja de Manresa eren els administradors i aleshores doncs, el president Florenci Serra, hi havia Valentí Martínez de la FUP i en Pere García, que van dir, home, perquè no fem una cosa que la gent es quedi a Manresa. I així va sorgir la primera fira. És del 98 o 99, no? Sí, va ser una cosa, bueno, una novetat, i realment els comerciants van ser els que van estar més contents, perquè van dir, hem fet l'agost en ple mes de febrer. Els hi va anar molt bé a nivell de vendes, perquè en definitiva, vosaltres porteu la part artística, que és molt important, però l'important també és que la gent vingui a Manresa i en un cap de setmana facin despesa. Una fateria, i els restaurants, i els bars... Bueno, la part artística jo crec que és un afegit, no? Perquè de fires és el que dèiem, de fires on trobis parades que puguis anar comprant, i hi ha moltes. Què t'engresca venir, no? Doncs potser veure aquests espectacles... Igual estàs comprant i de cop hi ha un espectacle a l'escenari, no? Que igual no hi has ni... Està ple de petites coses, però després que la que trobes al seguici del Bisbal del Rei... Els espais, jo també penso, Torre de Sobreroca... Tens la Fira de l'Avet, per exemple, que es compren molt més les llangonisses que vets. Exacte. Sí, però aquí tens, per exemple, penso que la feinada que feu, i a més, buscar Torre Sobreroca, carrer del Vals, la Seu, Església del Carme, on hi ha el Miracle... Penso que aquestes són les coses que hem de donar a conèixer perquè pot ser algun manresà o manresana que algun d'aquests indrets, encara que ens sembli mentida, encara no hi hagi entrat. De fet, aquest any tornem a recuperar... No tenim plaça 1.100. Ara t'ho anava a preguntar. No tenim plaça 1.100 i aleshores allà era un punt que hi havia la taverna, hi havia tots els espectacles. Tot això ho hem hagut d'anar movent de lloc. I l'Aixada dels més petits... No me'n recordo mai com es diu aquella plaça. Cererols. Tornem a recuperar Cererols, que l'havíem fet en alguna edició. Cererols és un indret que tu no hi passes mai per allà, no? No sé quin és. Cererols és... Aniries del carrer... Del Carme... Si surts de la Dama... Del carrer de la Dama. Sí, a darrere. Travessaries Joc de la Pilota. És una placeta que queda tancada i que és una plaça que tu normalment... Són darrere cases. Sí. I aquest any es torna a recuperar aquest espai. Sí, hi ha una casa de pedra amb una punta. Dic que la Taverna Gallega se situarà a la plaça Infants. Com deies, es recupera la plaça Cererols com a espai escènic on hi haurà l'exposició i exhibició d'aus rampinyaires i tallers infantils. I a la Plana de l'Om continuarà sent un espai imminentment infantil amb la presència d'una granja i l'inici del recorregut dels ponis. Diu una cosa que la vam explicar també dimecres, que teníem aquí l'Albert Ulleuda, que parlàvem de turisme, però li vam dir al carrer del Vals, i ens va explicar que hi haurà el Ratavulum, que ajudarà a submergir-nos en els secrets de la pintura medieval i descobrir com funcionaven els tallers de pintors del segle XIV. Ja ha vist això, diu que és molt xulo. Ja t'ho diré, perquè jo aniré a fer l'especial. L'altre dia ho explicaven des de turisme i em va sonar superinteressant. Probablement tu i jo no ho veurem, però... No, això és l'altra cosa. També hi ha a la Sala Gòtica, hi ha l'exposició de... De vida, guerra i tortura del segle de la llum.
I després també dic que m'agradaria sentar-me una miqueta també, abans no me n'oblidi, dir demà a partir de les 8 de la tarda programa especial de la Fira de l'Aixada, estarem mostrant-vos, doncs serà un retaule també, tot de moments del que és aquesta fira. Des de primera hora del matí estarem enregistrant i preparant-ho. Una cosa, el plaça Gispert, que dèiem que serà des d'on sortirà el bisbe Galceran s'acosta, com s'ha entrat dins l'engranatge de la fira aquesta plaça? Perquè aquest any veig que hi haurà esgrima, demostració de fusteria, ludoteca medieval infantil. Això van ser els veïns, no?, que van demanar que aquesta plaça s'incorporés, o com va funcionar? Sí, això fa 2 anys que va ser, i van haver-hi un grup de veïns i de comerciants, sobretot de la plaça Gispert, bueno, els amics de la plaça Gispert i Rodalies, que ells estaven molt, molt interessats i van estar vetllant moltíssim. Es va aconseguir que fos espai de la fira i s'hi va ficar un escenari en primera instància. I aquests 2 anys primers hi ha hagut un escenari, però una mica era un lloc difícil per tenir-hi un escenari, perquè no es podia tallar de cap manera la circulació, allà és molt difícil, hi ha molta gent que aparca als pàrquings dels voltants, i llavors, a més, és una plaça que es fa molt difícil posar-hi un escenari tan gran. Aleshores es va pensar, d'igualment era un espai xulo, i que a més els comerços i els bars de la zona doncs també se'n poguessin beneficiar, i posar-hi coses que són més fàcils de gestionar que l'escenari. Ara hi havien hagut espectacles, però sí, no acabava de funcionar, no, i aquest any, de fet, hi ha el que hi havia a la plaça 1100. Sí. Compte amb l'esgrima, i si hi ha gaire gent, amb els tumults, que no ens veiéssim implicats en una revolució. També és veritat, perquè són armes. Després, espectacles nous. Els hi comentarem. Tenim 3 espectacles nous, que és el Mirant la Lluna, dels Jueus de l'Aixada, la Elga, la filla de la Seu, del taller de teatre Els Carlins, i els Embruixats, del grup de dansa Cor de Catalunya, que aquest deixo perquè l'expliqui. En tenim més, però. Sí, i després també tenim el Memòries d'una dona forta, el Vull tocar la lluna dels Tirallongues, les Encantades de Montserrat, el Rex Puterum... Aquest últim ja s'explica sol, també. Us vull dir, sí, no, és que ara m'he quedat... No cal que expliquem. El títol, el títol. Bueno, aquest és l'espectacle dels Comando, que tradicionalment és un dels grups... Els Comando són un grup una mica més transgressor i gamberro, i que també ens agrada una mica, perquè... Va, una mica més d'aire. Hi ha d'haver de tot. Sí. A la Vinya del Senyor. A més, que són un dels grups més implicats que hi ha, i des de fa més anys a l'Aixada. Explica'ns el dels Embruixats, una miqueta. Doncs els Embruixats era una reivindicació de fa molts anys, que el grup de dansa hi havia fet Bruixes, dintre la Fira de l'Aixada, sí, farà, potser, 6 anys, 7 anys. Llavors vam entomar el Fermentum, una proposta entre la taula artística, entre nosaltres, de promoure la cervesa de l'Aixada i de fer alguna cosa. L'hem fet amb 2 tongades, perquè també hi ha una normativa o un acord entre la taula i la comissió, que és que no es repeteixin els espectacles, i això ens ho poden explicar elles. Intentes que, quan porten 2 o 3 anys, intentar, si no és per motius artístics o per necessitats de la fira, canviar. I aquesta és la gràcia, que no té PortAventura, que sempre hi ha el mateix. Per exemple, no, és veritat, aquesta és la gràcia, sí, de l'Aixada. I aquest any, doncs, han preparat amb l'Ivan un nou espectacle on les bruixes, bueno, estan per la fira, intenten enredar una mica els senyors que hi han per la fira, els nens, que hem dit que són els nous, no volen que els hi facin mal a les seves mares, que són les bruixes, i bueno, va una mica per aquí, bueno, també ho sabeu, no sé si voleu comentar alguna cosa. No l'hem vist, per això, nosaltres. L'Ivan, més clar. Clar, veiem els nostres. Ens repartim la feina, eh? O sigui... Veiem els altres... L'Ivan porta aquest, confiem en l'Ivan, no? La Mireia porta els seus, perquè si no sí que no ens ho atraparíem. Qui portes tu? Jo, de novetat, novetat, he fet el cop de mà a les Encantades de Montserrat, que és nou també del grup Barretina Juvenil de l'agrupació, i, bueno, les Encantades de Montserrat, de fet, és una llegenda de Montserrat, de la muntanya de Montserrat, que explica una mica com i per què aquestes pedres de la muntanya de Montserrat són així. I les Encantades de Montserrat no és que estiguin badant tot el dia, sinó que són unes fades, però que també no són tan bones com ser. Ah, mira. I la Tàtels, qui ens ha portat? Jo, de fet, porto la direcció d'actors dels actes centrals, sí, i del, sí, misteri. I no ens deixem de dir, ah, ja ho has dit, Memòries d'una dona forta, sí, que aquest també és nou, que l'ha dirigit i escrit la Laia Guilanyà, que també, bueno, i els balls ho han fet tots ells, també els del...
al Casal Cultural de Dansaires Manresans. I espero no deixar-me res, perquè això em feia molta ràbia. Els tinc tots aquí, els he dit tots. Escolta'm, amb el tema dels actors principals, aquest any no hi ha canvis. No. El problema deu venir l'any que hi ha un canvi. Dic jo. És un tema. Sí, el problema ve quan hi ha canvi i sobretot perquè aquests nous guions impliquen a molta gent i en concret a molts homes. Llavors ara no ens podem avançar, en principi sembla ser que l'any que ve prorroguem els personatges a l'espera d'un altre canvi de guions a la Fira de l'Aixada. Per què hi ha poques dones? Perquè la història és molt masclista. Perquè no n'hi havia. Bueno, sí que hi eren, però... A l'època medieval devien tenir molt poca veu. Si no hi havia ben trobat, i ens ho tractem. Doncs aquesta és la cosa. Això és una de les coses que es volen fer. Els guions antics només teníem... El bisbe anava sol, no? El rei i la reina, Guillem Catà i el conseller en cap, eren quatre. Ara, a mi m'agraden més perquè són més teatrals, impliquen a més gent... La història és molt més xula amb tanta gent explicant-la, amb els personatges. Però, clar, ens van tornar a quedar plens d'homes, vull dir, només tenim el personatge de la reina i el personatge de la mare, que se li mor la criatura, no hi ha més dones. Llavors, bueno, aquí això, aquests guions es van canviar ja fa anys i ara hem decidit... I l'esperit s'ha en el misteri. Sempre ha sigut noia. Sí. Però ara el que volem és tornar a donar una volta i potser mirar-ho des d'un altre punt de vista. Exacte. I llavors, en aquest cas, com que de dones de Berni n'hi havia, oi, que m'enteneu, doncs agafin rellevància. De fet, se li ha encarregat a una dona, que això encara no podem confirmar-ho, perquè no està res confirmat, però se li ha encarregat a una dona, per tant, igual ja el punt de vista ja ve des d'aquí, eh? No ho sabem. De fet, nosaltres, quan fa 12 anys que ahir es va tornar a poder veure Canal Taronja, quan vam fer L'Auca de la Llum, amb guió de Joan Barber, venia, l'obra original de Joan Vilanova venia del Gremi de Sant Lluc. I aleshores, quan l'havien fet al Gremi de Sant Lluc, eren tot homes, no sortia cap dona. I clar, quan vam veure aquest guió, vam dir, bueno, i les dones, què, que no podem sortir? I llavors es va adaptar i es van incorporar personatges femenins que estessin allà, que per exemple també teniu moltes professions, moltes bruixes, moltes remeies, molt de tot, i no hi ha cap periodista. Ja n'hi havia de periodistes en aquella època, perquè els trobadors feien de periodistes. I jo trobo a faltar trobadors. Haurem de buscar una trobadora, doncs. Nosaltres el que tenim ganes... Hi havia dones també que explicaven les històries, o per exemple, els que anaven de poble en poble eren els que donaven les notícies. O sigui, d'un poble a l'altre no es veien, però com que hi havia els traginers, que per cert, que cap de setmana fan la festa, els traginers d'aquella època eren els que passaven les informacions d'un cantó a l'altre. Això eren els periodistes, això també no en teniu. Em queixo que no hi ha periodistes a la Fira de l'Aixada. I és una feina que hi ha sigut tota la vida, aquesta. Teniu un altre nom, però... És la segona més antiga. De la primera sí que en tenim, a l'Aixada. Ja ho he vist. Un cert overbooking. Encara que te n'enriguis, el Corre Veidile sí que és un dels més antics de la història. La veïna del costat, el que ha passat al veí de l'allà, deu ser també ben antic, això. Bueno, de fet, jo explicava, els explico als nanos, que el primer que es va inventar això, ara m'enrotllo més jo que vosaltres, ja, va ser Juli César, perquè Juli César, quan estava dins del Senat, doncs, esclar, la gent sortia, tots els senadors, i cada un donava la seva versió. I Juli César això no li interessava. Per tant, quan s'acabava el que passava al Senat, sortia un senyor fora que tenia una veu d'aquelles que se senten i els explicava el que havia passat a dintre. Llavors, clar, que la història oficial era la que valia. Que era el bo, eh? Era el portal. Era el bo, exacte. Imagineu-vos, estic parlant d'abans de néixer Jesucrist. Per tant, mira si és antic. Jo, una de les coses que els agradava molt a la gent que portava de Barcelona era que a la plaça del Carme hi ha un bar que és petit, petit, que era de dues germanes d'Astúries. Ara ja no, la Txelo. La Txelo i la Menxo. I la Menxo, sí. Llavors, clar, anaven vestides de l'època, no? I et tiraven la sidra d'aquella manera, que inclús sortien a fora al carrer. I cuinaven, sempre feien un senglar. Nosaltres sopàvem allà, sí. El senglar de l'Aixada. I la tiraven molt bé, això. I els portava allà a veure una ampolla o dues de sidra, depèn de la gent que anàvem, i els agradava moltíssim. I després, com que també feien menjars d'aquella època, per picar una mica, si ho haguessin uns xoriços amb sidra o punyetes d'aquestes i això... Ara se'ns han retirat la Txelo i la Menxo. Sí, ara la Txelo ahir va treure la seva mare de l'Hospital de Sant Andreu, que té 90 i escaig d'anys. Carai! La Txelo i la seva mare viuen a Astúries,
Però llavors, per les festes de Nadal i això, pues, venen aquí, que la Menxo, la germana, pues, viuen aquí, no? I la mare es va posar malalta, o sigui que li va passar el cort i tal, es va posar malalta, la van tenir d'ingressar a Sant Joan, o sigui, l'Hospital de Sant Andreu. I ahir, precisament, em va telefonar i em va dir que avui, pues, ja la tren se l'emportaven a casa, perquè tot sovint em telefona, des d'allà a Astúries, em telefona i això i tal, perquè ens coneixem de molts anys. Des d'aquí, molts records. I d'una altra cosa també important de la Fira de l'Aixada, que a mi m'agrada molt destacar-ho, que dins del que cap amb l'aspecte artístic també és important, i és que tothom té molta cura en les parades, per descomptat, de que tot sigui medieval, i vosaltres també teniu molta cura en tema culleres, rellotges, arracades, pintura d'ungles... Ho diem tant les ulleres no sempre és possible. No sempre ho és. I amb 500 persones menys, vull dir... També hi ha gent que realment potser no podria fer l'aixada perquè porta ulleres i tampoc ho trobem just. Clar. Jo recordo algun cas d'algun nen meu amb algun problema... Clar, que dius, ah, doncs mira, no fas l'aixada perquè portes ulleres, ho trobo... Bueno, trobo que en aquest cas la semblança medieval... Sí, però s'intenta, clar, forma part. Si tu t'has de poder creure que has tirat enrere en el temps, cal que tot estigui ben ambientat, no? Perquè si no, no fas el viatge. Com us coordineu vosaltres durant aquests dos dies? Bueno, aquests dos dies, realment, qui té feina seran el Dani. Tindrem feina tots, eh? Però una mica la gent que hem fet ja assajos i que hem fet grups, demà tenim els nervis de veure els espectacles nous, com aniran i que surti tot bé, i estar pendents que als nostres grups no els hi falti de res. Però la gent que té feina grossa són la gent que fa seguicis i actes centrals, perquè ells ho tenen en aquell moment in situ. Llavors, jo sempre dic que nosaltres... Jo, la meva feina s'acabarà aquest vespre a les 10, segurament. No s'acabarà, eh? Però quan surti de l'assaig, no?, de l'esbart, faré, bueno, va... aixada, no? I estaré per tot, si a algú li falta alguna cosa dels meus grups, o per si li falta alguna cosa a la fira en general, eh? Anirem un i avall, perquè no parem. Però qui té el pes, aleshores passen a ser la gent que fa seguicis, que era la Sara i en aquest cas és el Dani, i la Tata, els que em fan espectacles centrals. Clar. Jo no vull ser gorera, perquè em sembla que no ha passat mai en 21 anys, però si un dels artistes o actors o actrius principals es posen malalts, què passa? La Tata els ho sap tot. Però no pot fer de rei. Per exemple, mira, jo el primer que faria que això no passarà, Gonyi, perquè els actors no ens posem mai malalts. Exacte. I si ho estem, sortim. Hi ha cortisona. Sí. O sigui, tots hem anat a fer funcions malalts, com que és una cosa que dius, vinga, no? Surs, fas una hora i allò que diuen dels autònoms, doncs els actors també. No ens podem posar. Show must go on. Si passés alguna cosa molt greu, jo el primer que faria és trucar al rei anterior. Exacte. O sigui, sempre hem dit que els covers d'aquests personatges són els personatges anteriors. I això tenim sort, perquè en tenim uns quants en darrere. Sí. Doncs però... només ens ha passat una vegada que teníem passat, una reina. Sí? Bueno, una reina que a última hora no ho va poder fer i llavors va tornar a repetir la Roser Mora, que era la reina anterior. Era la reina d'abans. És algú que encara pot tenir el paper més o menys fresc si t'enganxa l'any següent. I si no poses de darrere del balcó. Però no ens ha passat mai. Calla. No, és que no té per què passar. Ara mateix els actors que estan fent actes centrals, jo crec que ni que baixés... Aquests aixecarien, sí, ni atac dependent, sí, jo què sé què farien. El grup d'actors dels actes centrals ara mateix és il·lusió pura. Ja estan, bueno, ja fa dies, però ara ja estan, a aquesta hora, ja més així... Això és molt xulo, treballar amb gent que li fa tanta il·lusió fer les coses. I és molt xulo perquè són gent que ho ha viscut a la majoria des de fa molts anys i alguns des de petits. I això és la il·lusió. Crec que el noi que fa de rei havia fet papers... El Sergi el duia jo amunt i avall de la Fira de l'Aixada acordant-li la sabata que se li descordava. I s'ho estimen moltíssim, aquests nanos, com els comandos. Ells eren petits i han crescut amb aixada. I això, a mi, és el que em fa, quasi, no?, el que et fa més il·lusió de tot. Perquè ells, a més, jo me'n recordo molt en el cas del Sergi, que a mis anys, que sempre deia, jo faré de rei quan sigui gran. Que feies... O sigui, aquest està preparat, no? Sí, és el preparat. Aquest és el preparat. Aquest és preparat de debò. Home, aquesta és la gràcia de la Fira de l'Aixada, anar-li posant cada any una dosi una mica més d'història, que cada vegada la història es vagi incrementant. La història la feu vosaltres amb tota la gent que es va preparant i que serà el nostre futur de la Fira de l'Aixada. Això esperem. Que tinguem una bona fira. Demà ens trobem a primera hora del matí. Us vindré a veure, allà, ja ho sabeu. Allà ens trobaràs. Bueno, no sé si trobaré el Xavier. On estareu vosaltres demà? Al punt, cor, tots junts. Ah, aquella hora allà. Jo, com que vaig amb la petita, ja potser vaig més tard. Ah, molt bé. Doncs jo estaré voltant aquí. A quina hora teniu la primera actuació? Les hores...
Espereu-vos. Corre, corre, que queden 9 segons. A les 11:20. A les 11:20. A quin espai? A on? A la plaça Major. Molt bé, molt bé, doncs allà estarem. Senyors, que tingueu un bon cap de setmana. Moltes gràcies per ser avui a la tertúlia. Enhorabona. Gràcies, un any més. Gràcies. I aquest cap de setmana és Fira de l'Aixada de Manresa. Esteu convidats tothom a venir i a viure aquest especial a través de Canal Taronja. Adéu-siau.